Les màquines han entrat avui fins al cor de l'edifici abandonat d'Esviver. La manca de resposta de la propietària de l'immoble a les notificacions de l'Ajuntament han tingut avui la resposta més visual. Aquesta actuació subsidiària davant la imatge d'insalubritat del solar era esperada pels veïns. Ja feia falta. Sí, bueno, bromes amb el presagent que hi havia aquí perquè es veia que no estaven en molt bones condicions i la gent que n'hi ha allí, pues, jo què sé, hauria de veure si poden fer algun bé, si viuen des de protecció oficial, no sé. Me parece muy bien que la limpien porque la verdad es que le hacía falta eso. Ya es hora, ¿no? Ya es hora. Ahora, ahí ha habido más errores que ustedes se creen. Yo soy vecina y me parece muy bien que lo limpien, pero el problema no es que lo limpien, es que busquen arreglo a esas cosas, porque lo que no puede ser es eso. La situació extrema, quan a manca de sanejament de l'entorn i de l'edifici ocupat irregularment, ha portat el municipi a inscriure'l ja fa alguns mesos en el registre municipal per poder-lo treure a subhasta i donar una solució definitiva. Però això podria trigar anys. De moment, l'immoble, amb deute propietat de la Sareb, Societat Estatal de Gestió d'Actius Procedents de la Reestructuració Bancària, només pot rebre actuacions d'aquest tipus per part de l'Ajuntament.